Mirant el nomenclàtor dublinès, hom pot veure clarament que està plegat de noms associats amb l'època colonial britànica, amb aristòcrates, terratinents, presumptes esclavistes, cases reials i tota mena de personatges o llocs, sense cap connexió amb la Irlanda d'avui, amb l'agreujant que alguns dels carrers són dels més coneguts de la ciutat, com és el cas de Grafton. Tanmateix, ja fa mesos que en plena febre revisionista arreu del món, els consellers municipals han posat el punt de mira a la qüestió i en el ple d'ahir van prendre la primera decisió al respecte que, sens dubte, generarà una forta polèmica perquè podria tenir repercussions econòmiques molt importants per al teixit comercial de la banda sud del centre. En aquest sentit, la majoria que ostenten partits d'esquerra, republicans i independents van voler donar un cop d'efecte a fi de conscienciar els dublinesos que l'època colonial ja fa més d'un segle que va acabar i van decidir que, a partir d'ara, el comerç Marcialíssim Grafton Street es dirà De Valera Street. El carrer Grafton va ser anomenat així en honor de Charles Fitzroy, segon duc de Grafton, net il·legítim de Carles II d'Anglaterra, que tenia terres a la zona. Per contra, Eamon de Valera, que ha estat la persona que més de temps ha ocupat el càrrec de Taoiseach, 21 anys i 2 mesos repartits en 3 mandats diferents, i que també va ser el president de la República, només té un trist carrer a la North Inner City, amb l'agreujant que és sense sortida, que a Irlanda s'anomena com en francès, cul de sac. Òbviament, els botiguers de Grafton Street han clamat al cel amb la decisió del ple municipal i és que alerten que, tot i ser físicament al mateix carrer, posar el nom Grafton a l'adreça de l'establiment els dona un caché que, clarament, no els donarà De Valera, un personatge que, de sempre, arran de la seva enemistat amb Michael Collins, ha generat molta divisió entre els irlandesos. Grafton Street és l'eix comercial per excel·lència de la banda sud i és per això que moltes de les marques més internacionals hi tenen local. Alguns dels botiguers consultats per l'IFI TV, que han demanat que no es publiqui el seu nom, han assegurat que, en cas que finalment es confirmi el canvi, podrien plantejar-se el trasllat cap a un altre carrer de la zona, probablement, i a fi d'estalviar-se un nou disgust, a algun que tingui un nom neutre. Així doncs, ara s'haurà de veure si es materialitza l'amenaça dels botiguers, sobretot el de les marques més prestigioses, que durant els darrers mesos han tornat al carrer Grafton la glòria que havia perdut durant els confinaments, en què molts locals van haver de tancar. De fet, el carrer és tan popular que el McDonald's que hi ha és el que més factura de tot Irlanda.